Benvinguts a l'Hermes Science. Avui connectarem amb Egipte. Una resident d'allà ens explicarà com fer una pasta de dents, ja que els egipcis van ser els inventors de la pasta de dents. Connectem, doncs. Sí? Estem en directe i jo soc la resident que us explicarà com es feia la pasta de dents antigament a Egipte. Pedra coent pulveritzada, aigua, closques d'ou, mirra, pebre, sal en pols i un glas d'ou. I per posar-li una mica de sabor podríem afegir menta o flors. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi agradat. Hola, benvinguts de nou. Ara connectarem amb un laboratori de Barcelona per poder veure com es fa la pasta de dents actualment. Bé, jo us explicaré com fer la pasta de dents en el laboratori. Primer de tot necessitaré una cullerada de sal comercial, 3 cullerades de peròxid d'hidrogen i 4 cullerades de bicarbonat de sodi. Aleshores, després necessitarem una mica de menta per donar-li sabor a la pasta de dents i, continuadament, tots els ingredients amb les proporcions que us he dit ho haureu de barrejar amb el morter. Doncs, i aquest seria el resultat final. Bé, com heu pogut observar, la química està en totes bates i per això és tan important per a les nostres vides. Gràcies a l'evolució de la química hem pogut veure que la pasta de dents ha fet un procés i hem arribat a tenir una pasta de dents més eficient. Moltes gràcies. Moltes gràcies.